Primer de tot, bueno, presentar-me, em coneixeu, soc Maria Claret, representant de Casal Camprodon en aquest moment, i com sabeu és una associació sense ànim de lucre que està dedicada a aspectes culturals de Camprodon. En aquest moment el nostre primer objectiu és el cinema. Per tant, el que necessitaríem sempre és suport. Aquest suport el podeu donar, en primer lloc, fent-vos socis, perquè com que és una associació, doncs vivim dels socis. Penseu que si no fos perquè tenim tants socis, no podríem continuar fent cinema. El cinema per si sol és difícil de conservar, és difícil d'augmentar, que sempre és l'objectiu de totes les associacions, pujar el número d'activitat, pujar el número de socis i tenir prou diners per poder fer front a totes les despeses que tenim. Doncs en aquest moment us demano, per favor, que us feu socis, primera cosa, però també per favor que vingueu al cinema. Penseu que a Camprodon s'està fent una programació que està a nivell de Barcelona. Al cap de 15 dies d'estar estrenades les pel·lícules, ja les fem. Això és un esforç per la nostra economia i és un esforç per al poble. Doncs, per favor, ajudeu-nos, feu-vos socis, veniu al cine, per favor, que jo ja som molt gran i veniu a ser de junta, també, que també hem demanat a gent que ens ajudi, perquè no podem fer-ho tot. Per feu-vos socis, només cal que aneu a la guixeta on es venen les entrades, i en Gaspar o l'Àlex, que estan allà, us donaran un imprès. En aquell imprès poseu les vostres dades i val 30 euros l'any. Llavors, el primer rebut el pagueu amb efectiu i llavors domicilieu els propers rebuts en el vostre compte. I fins l'any que ve, a aquesta època, no es tornaran a cobrar cap més rebut. Teniu moltes avantatges. A part de tenir les entrades de soci, que són a 3,20 euros la sessió de cinema, també teniu descomptes a les activitats que es facin al casal, ja siguin festes de Nadal, ja sigui concert de Nadal, ja sigui el teatre. Sempre hi ha una deferència per la persona que està associada. Gràcies.